Bona tarda, sóc el Roger i sóc estudiant de la Universitat de Girona. Concretament estic cursant quart del grau de mestre d'educació primària amb la menció d'educació física. Llavors, durant aquestes últimes setmanes he estat fent pràctiques a l'Escola Albes de la Pobredia de Girona i us vinc a presentar un petit repte d'educació física per fer en família i per poder treballar sobretot l'equilibri, una mica la força i sobretot la confiança, d'acord? Llavors el repte és el següent, és molt senzill. Amb tots els amb tots els membres de la família ens ajuntem i hem d'intentar tocar el terra amb aquelles parts del cos que el paperet ens indiqui, d'acord? Per tant, prèviament haurem de preparar uns paperets, apuntant a cada paperet unes parts del cos i ficar-les dins amb un bol i barrejar-les. Per exemple, tenim aquest bol, sí? Jo n'agafo un avançat i el llegeixo. I poso un peu, un colze i dos mans. Llavors, el que hem de fer tots els membres de la família és intentar que entre tots només toquin aquestes parts al terra, d'acord? És un joc divertit, senzill, que no necessites gaire material i que es pot fer perfectament a casa. Moltes gràcies!